Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença Futbol Català, amb Marc Marvà, l'entrenador d'un equip de luxe on també presenta Jordi Montalvo, produeix Samuel Omedes i compta amb la màgia d'Albert Bermúdez. Cada dilluns, el futbol de casa nostra a la ràdio pública del país. Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins. Hola a tots, benvinguts al podcast de Catalunya Ràdio de Futbol Català i avui un dia molt especial amb un equip de primera divisió, ni més ni menys. Montalvo, benvingut. Què tal, com estàs? I amb la Mònica Aguilar avui també, benvinguda. Mònica, com estàs? Què tal, Marc? Com estem? Molt bé. Avui de celebració has vingut carregada de protagonistes, no? Jo, si no és amb ascensos o amb campionats de Lliga, jo no vinc, ja Només ho ve saps. els dies que hi ha festa, eh? És increïble, increïble. Haurem de començar a parlar-ho, eh? Es reserva els dies de les grans Pura casualitat, ocasions. Dies grans. Avui, vaja, hem protagonistes de luxe, no? Amb qui hem vingut avui? Portem un equip de primera divisió, ni més ni menys, el Levante Les Planes, amb la Capi, la Sandra Alberola i la Leti Sevilla. Benvingudes. Hola, gràcies. Com teniu el cos? Benvingudes i felicitats. Sí, Ara, home. ara. Hauríem de cantar alguna cosa ja aquí només començar. Campeones, campeones. Ja ni ho canten, Ho no? tenen assumit, perquè ja fa uns quants dies. Una Molta cosa, festa? la Sandra moreníssima, o sigui, des de que has guanyat la Lliga, portes de prenent el sol a la platja directament, ¿no? Sí, porque como estoy lesionada tampoco puedo hacer mucho, pero tomar el sol sí. Leti, ja ho heu assumit o no, això? Bueno, ara ja sí, però ha costat. Ara ens hem de fer la idea de que estem a primera i treballar per això. Una pregunta important, que sempre Sí. fem abans de res. Ara, Com ha ara. anat la festa Ara, de la ara, Lliga ara. i de l'ascens? S'ha mirat, mirada còmplice. La Sandra ha mirat com dient, ¿qué podemos contar? hi ha hagut en plan de... Acércate. Bien, fue bien. Después de acabar el partido nos reservaron un bar y la verdad que muy bien, barra libre. Va, bueno. Lo que no habíamos hecho en todo el año, pues había que hacerlo el último. Demostrant que l'equip s'havia completat Al día bé. siguiente también cenamos juntas y Sí. luego alguna fiesta más por ahí, pero bien, O sigui, bien. postpartit en el bar, alguna festa més? De moment comencem Sí. bé perquè ja tenim Sí, detalls. sí. Ja tenim. La segona pregunta que ens has de contestar. Sí, a veure. Hi ha hagut aquí hi ha hagut prima o no? Primes. Hi ha hagut prima, Leti? Quin és el no. recompensa? No. De quan, llavors? Llavors de quan? No encara. No de moment, encara. no de moment. No de moment. No de moment, eh? Heu de reclamar, o sigui, heu de reclamar un Ja, ascens ja. a la Lliga Iberdrola, sisplau. Impressionant. El Levante Les Planes, jugarà la temporada vinent a la Lliga Iberdrola, per aquell encara astronauta que estigui aterrant. Va guanyar l'últim partit contra l'Espanyol, amb 3-0 a casa, 3-0 impressionant. i fàcil, sí. Impressionant. I la temporada vinent, un equip com el Levante Les Planes, del barri de Sant Joan d'Espí, jugarà a la primera Iberdrola. Vull dir que, Mònica, un fet històric, o que es repeteix, no? De fet. Ja, repeteix perquè ja fa 8 temporades i ja va estar, fa 10 anys. De fet, el mateix dia, un 29 de maig, també van aconseguir Què dius? l'ascens. Era el mateix dia? Una data Sí. que vaig veure de Frank Wells, Que i el bo. mateix dia van aconseguir l'ascens amb 10 anys de diferència, o sigui, espectacular. I a més no hem de tenir en compte que és un equip que en 4 temporades, 3 ascensos. Jo no sé si recordo alguna cosa igual, però en 4 anys, increïble. 3 ascensos Brutal. i arribant a l'elit del futbol femení espanyol és Ferran espectacular. Cabello, el seu tècnic, que Déu-n'hi-do, firmar 3 ascensos en 4 temporades. Tot això ha passat a la Lliga Reto, on Levante ha quedat primer, l'Espanyol segon, el Barça B s'ha mantingut, el Sigul ha acabat baixant i qui ha aconseguit una permanència a última hora ha sigut l'AEM, no, Mònica? En un partit espectacular, fa poc menys d'una setmana, AM 5, Femarguín 4. No sé si vau veure el partit o vau poder seguir-ho, però és que a la pròrroga, Sí. minut 117, 4-4, marca l'AM 5-4. Podeu imaginar la festa que seria allò. Sí, va sí, ser sí. Clar, això espectacular. assegurava mantenir-se com en Clar, la nova perquè- categoria aquesta, que no se sap encara ben bé. Perquè com l'AM va sortirà, quedar no? setè. Sí. La Lliga llavors havia de jugar un play-out, una mena Per de la play-out, permanència. exacte, a partit únic amb un equip del grup del sud de Reto. Per tant, van jugar requesens Femarguín, no? de Gran Canària contra les Canàries Sí. i s'ho van jugar tota una carta. Tota la temporada te la jugaves en aquell partit. Imagineu-vos al minut 117
aconseguir la A més, amb el que permanència... implica baixar, que era pràcticament com... Dues categories, Era baixar exacte. dues categories. Exacte, perquè aquest any, en aquesta segona divisió espanyola, que se l'anomenarà Primera Federació, com les que coneixem del masculí, serà un grup únic. Per tant, tenen allà a un últim esglaó Primera Divisió i, per tant... Aquí són hi haurà l'Europa, també? L'Europa està una per sota. Exacte. Si la EM no s'hagués salvat, hagués anat a la que jugarà l'Europa. Mònica Aguilar, exportera de l'Europa. Sí, per això li volia tirar... I també del Sant Gabriel, on vaig coincidir amb la Leti. Ah, sí? Vau jugar aquí juntes. Sí. Vale, Leti Sevilla i Mònica Aguilar vau compartir colors del Sant Gabriel. Sí, guanyant una Donosti Cup a Sant Sebastià, a Noeta, La mítica. La mitiquíssima. Mitiquíssima Donosti Cup. Ara, al mes de juny es juga, juny-juliol, no? Sí, per allà, bon grapat d'anys. Doncs aquest AM, l'equip de Lleida, que ha aconseguit la permanència, i també volíem felicitar una de les seves jugadores i més conegudes, vaja, una insígnia, no? Mònica, un emblema de la EM, la capitana Vane Núñez Pichu, que de fet en aquest partit va marcar 2 gols. I Pichu, crec que podem, mira, aquí benvinguda, la tenim. com estem? Hola, bona tarda. Escolta'm, gira la càmera, posa't en horitzontal, que per la gent que ens està escoltant et sentim perfectament, però ara et veiem millor, també. Et veiem millor. Estàvem parlant d'aquest... La Mònica explicava aquest partit agònic, amb doble, triple remuntada. Com el veu viure? Va ser un patiment, tots els minuts, els 120 minuts que va durar, però bueno, al final aconseguim als últims 3 minuts la victòria i va ser una celebració també per tot lo alt. És que, clar, estava mirant, o sigui, en el minut 60, 1-3, aneu perdent, marques, de fet, Pichu, fas el 2-3 al 73 i el 3-3, penal i expulsió en el 78, i en el 3-4, és increïble, aconsegueixen el... El guió del partit és surrealista. Sí. Però és que, a més, en el 3-3, abans d'anar a la pròrroga, la EM té una claríssima que al final no acaba entrant. No sé, en aquell moment, què se us passa pel cap? Quan anàvem 1-3 et passa tot lo dolent pel cap. Però també és veritat que no portàvem tota la temporada anant entre les 5 primeres com per deixar-ho perdre en els últims minuts de l'últim partit de la Lliga. I va ser, anem a mort fins a l'últim moment. Sí, vas decidir fer 2 gols. Vull dir, va ser literal, va ser literal. Et vas quedar tranquil·la, vas dir, bueno, això no pot ser, faré 2 golets. No? Sí. No sé va ser un patiment, ja us dic, estem 20 minuts. Sandra, veu seguir de reull aquest AM y no sé, también ten cámara escut, ¿no? Que es mantinguin. Sí, yo lo estaba siguiendo porque creo que no se podía ver en directo el partido, pero lo seguí como una especie de... por el canal, por radio, digamos, y estaba yo ahí pendiente porque yo quería que ganaran ellas, claro, y yo decía, ¿cuántos goles? Pero, ¿sabes? 3-3-1, 3-2, y yo, joder, que acabe ya, ¿no? Y cuando ya metieron en el 117 dije, menos mal porque se lo merecen, han hecho una gran temporada. Igual que nosotras, que creo que es un equipo pequeño, un club pequeño, y yo creo que nos lo merecemos más que nadie. Y han hecho, ya te digo, una gran temporada y se lo merecían, vamos. Y encima un equipo catalán, ¿no? Mucho mejor. Yo estaba siguiendo un poco todos los partidos y el que más flipaba era la EM porque decía 1-3, ahora 3-3 y ahora qué pasa, y yo siguiendo y mi padre han ganado ya y yo no. En plan, y ahora que se van a la prórroga. A la prórroga. O sea, los seguimos todos al final. Fútbol catalán. Molaría haberlo visto en directo, ya no en el campo, pero al menos por verlo, la ¿no? La celebración. La celebración, claro. Luego subieron la celebración, creo. Sí, ja, bueno, tenim un vídeo que hem trobat a les xarxes del moment del 5-4, del 5-4 de Requesens. Tira, Samu, tira, a veure. A veure, per la gent per la gent també que ens està escoltant. Va, el moment del 5-4 salten les jugadores al camp. Les jugadores del míster, l'Òscar Covacho, allà que no sabia tampoc què fer. Aquell moment que no saps si tirar endavant, tirar enrere, com a entrenador. Com es va viure aquest últim gol, Pichu? I Pichu, una cosa, veient també el que ha aconseguit el Levante Les Planes, tu que ets una One Club Woman, no? Perquè crec que portes tota la vida a la EM. No sé si et planteges, veient això que fa el Levante o el que ha aconseguit, de dir a la EM també som capaços de fer-ho.
L'hem perdut, Sí, perquè aquí amb la pantalla s'ha quedat congelada. Jo dic, potser està pensant molt. Té un somriure preciós, però s'ha quedat congelada. La resposta serà... Bueno, sí. Perquè no sé si ho veieu viable, per exemple, que l'AEM, és a dir, tu abans ho comparaves, Sandra, tu creus que és la mateixa comparació que una AEM assoleixi la máxima categoría, el que ho ha aconseguit amb el Levante? ¿Por qué no? Yo creo que sí, tiene grandes jugadoras y lo ha demostrado, ha ganado partidos increíbles, ya no este año, el año pasado igual. O sea, a nosotras nos plantó cara y en nuestro campo ganando 2-0 nos remontaron al 2-2 y marcamos en el 92, nosotras. Y allí, bueno, faltaba Pichu, faltaba Natalia también, que son dos grandes jugadoras en su equipo. Y eso yo creo que se notó también. Y, bueno, no sé, allí jugamos muy bien en el campo de la EM. Entonces, sí que la diferencia podría ser en esos aspectos, pero yo también podría ser un club perfectamente que podría ganar, claro. Tenim a la Pichu, sí, que et preguntàvem per això, que ja tenim un altre cop, no? Et preguntàvem per això, si creus que la EM és possible que faci una proesa o has somiat alguna vegada. Tu que ets una One Club Woman, que sempre has estat allà a aconseguir el que ha aconseguit el Levante Les Planes. Clar, com ha dit abans la companya, jo crec que som clubs bastant... Crec que el Levante, en contrari de nosaltres, ha apostat més per la gent de casa, per jugadores d'aquí, i llavors crec que anem a la part, més o menys. Per què no somiar amb aquest primera com ho han aconseguit elles? Molt meritori, per mi ha sigut un dels millors equips de la categoria i el més regular. I sí, almenys treballarem per anar per aquest camí. I Pichu, tu que portes 12 temporades al club, seria com la cirereta, no? El colofó a la teva carrera esportiva a l'EM. I et posa pressió la Mònica. Tenim deures, posem deures. Tant de bo. Tinc aquesta espineta clavada de jugar algun dia a primera i tant de bo poguessi fer amb el meu club. Porto 18 temporades, una mica més. Porto des que vaig arribar ja amb els nens, amb el masculí, i tant de bo em poguessi retirar deixant a l'elit. Què significava per vosaltres mantenir la categoria, Pichu? És a dir, a nivell de logística, com a futbolistes, què implicava aconseguir aquesta permanència o perdre la divisió? Crec que ha sigut, sobretot, el treball de tantes temporades que portem enrere. Hem passat de ser un club molt humil amb un equip femení només a apostar per les noies, a apostar pel futbol femení i actualment tenim fins a 8 equips. Crec que el club s'ho mereixia i les jugadores que hem estat tot l'any tots els anys, però crec que l'equip ho necessitava i hem pogut... Doncs, Pichu, escolta, moltes felicitats. Et deixem també descansar, que tenim algun problema de connexió, però no patiu per ella. És perquè està de Masia Rural, ens ha explicat, així que deixem-la disfrutar. Ja has vist aquí aconsegueixen la permanència, aconsegueixen els ascensos, i se'n van de festa a la platja. Les altres amb una masia... Així m'agrada. Espectacular. Pichu, una forta abraçada i moltes felicitats. Adéu. Adéu. Busca'ns a Twitter i Instagram, @futbolcat_ràdio. També ens trobaràs a Facebook i YouTube. Això és sintonia de Monty News i així entrem a Monty News. Són les primeres Monty News del mes de juny. Això vol dir que ens queden poques. Sí, acabem programa, per cert, aquells fidels que ens escolteu cada dia que ens escolteu. 27 de juny. Queda aquest programa i 3 més. Encara tenim. Acabem temporada el 27 de juny. Segurament compta setmana que ve especial Mercato. Amb Vicente Narrador. M'agrada això. Vicente Narrador aquí, que ens explicarà bastantes coses. És l'home que viu enganxat a un telèfon. I si tot quadra, gran gigante del futbol català, Gerard Romero, aquí. Farem una mescla bastant bona de Mercato. Demanem 2 hores de programa. Diu Samu que si anunciaré la renovació jo. Tinc una setmana, no?, per tancar-ho. L'anunciarà Vicente, no tu. Vicente, exacte. O sigui, abans que la sàpigues tu, l'anunciarà Vicente, que és el que passa al futbol català. Monty News, què tenim aquesta setmana? Va, aquesta setmana no podia ser una altra que la Champions for Pedrito. Home, i tant. Van ser els protagonistes d'un dels nostres programes, el Juan Pablo Mantini i el Javito Sánchez, amb aquest partit solidari que es va disputar aquest dissabte al Municipal de l'Hospitalet.
ja ho sabeu, per recollir diners pel fill del Juan Pablo, pel Pedro, exacte, pel Pedrito, per aquesta malaltia rara que pateix, la síndrome de Coffin Siris, i va ser un autèntic èxit, tant a la graderia com a la gespa. Al camp. Molt de mita, més de 60 jugadors del futbol català reunits, i el partit va acabar 3-4, va guanyar l'equip de Mantini, ell va fer un dels golets. Amb un penal a l'última hora, un penal a l'última hora amb gol de Mantini. I bé, el més important és que es va aconseguir l'objectiu i que crec que hi haurà segona edició, perquè vaig veure alguna piulada de Javito Sánchez. Sí, jo vaig parlar amb Javi ahir, em va dir que... Ja podem començar a pensar com fem la segona edició. I li vol posar la festa al futbol català, Vull dir, poc pretensiós, però endavant. Jo crec que l'èxit absolut. De fet, ho va ser, o sigui, no passa res per dir-ho, perquè va ser una festa de... Sí, no, impressionant. Tothom implicadíssim, o sigui, tothom. Molt bé. Sí, vaig veure els 2 11s, vull dir, espectacular. Van haver-hi repeticions de bar, Javito Sánchez fent de comentarista en directe. Sí, o sigui, va fer tots els rols que podia fer, doncs els va complir. Que gran. Des d'aquí una abraçada, un dia que no els hi fotem pals, doncs... Home, correcte. Un dia que no hi ha cap pal. La gent de Champions for Pedrito. Sí, no. Javi, Amantini... Ho heu fet molt bé. Bueno, Amantini falla una claríssima. Falla la Mantina i no sé a qui li fot una llesca. O sigui, a l'inici del partit li fot una llesca amunt. Que jo no sé si el per marcar tendència. Li va fotre una llesca que a mi em deixa 2 setmanes. I després falla la claríssima que li piten al penal, no? 2 setmanes tombat a terra, tio. Mare meva, quina llesca. Molt grans, gran Champions for Pedrito i a tota la gent que estava... Correcte, i tothom que ha col·laborat amb la compra de samarretes, amb les donacions, o sigui, per tant, xapo per ells. Per cert, parles de samarretes, tindrem nou sorteig, Mònica? Compte. Tindrem nou sorteig. El Samu ja fa ulls com taronges, però sorteig d'un equip de primera ref que ha pujat a segona divisió de la Federació Catalana de Futbol, però no és català. És fàcil. A veure, ho he fet molt fàcil o no? Tricolor? No. Tricolor. Ah, epa! Sí? Grande, molt bé. La Sandra em mira, diu, no? Atleti, tampoc? Sí, que sé per on vas, tricolor. Sí? Crec que sí. Quin? No ho vaig a dir. Jo te'l puc dir. Va. L'Andorra. Correcte. Ja ho sabia. Samarreta de l'Andorra signada per tots els seus jugadors. Atents a les nostres xarxes del programa. Aquesta val pasta, Futbolcat, _ ràdio, gentilesa també de Janis de Moner, el cap de premsa de l'Andorra. Així que tots atents, Futbolcat, _ ràdio, al Twitter. Futbol català, amb Marc Marvà. El nostre futbol a Catalunya Ràdio. Doncs seguim aquí amb les protagonistes d'aquest ascens del Levante Les Planes, un ascens històric que la casualitat és això, que fa 10 anys el Levante ja va pujar i, Sandra, tu vas jugar amb el Levante Las Planas a primera división, ¿no? ¿Ha cambiado o no desde fa 10 años ahora? Mucho. ¿Sí? Mucho. Sí, como dices, subimos hace 10 años. Bueno, subieron. Yo fiché la siguiente cuando ya estábamos en primera. Las únicas 2 temporadas que he estado en primera división. Consiguieron ascender y la siguiente temporada bajamos. No tiene nada que ver. Ahora hay mucho más nivel, hay mucha más competencia. Antes habían menos jugadoras a ese nivel y ahora es como más increíble conseguirlo. No tiene nada que ver. I jo no sé si sou conscients que formareu part de la primera lliga professional de futbol femení de la història. També el Levante Las Planes entrarà a la història per això, no? De formar part de la primera lliga professional. No sé si intuïu ja quins canvis hi haurà, en què us afectarà a vosaltres l'any que ve aquesta professionalització. Leti. Bueno, sobretot el salari, crec que hi haurà un mínim, encara s'està parlant de quan serà, i després, no sé, s'hauran de fer instal·lacions noves, això ja més a llarg termini, duraran potser una temporada de marge, però tot això es començarà a professionalitzar i jo crec que és molt necessari, no? Sí, perquè a nivell de club, no només a nivell d'equip, sinó a nivell de club, no? Entenc que hi haurà d'haver-hi aquest salt. I també suposo en els entrenaments, no? En comptes d'entrenar a última hora de la tarda, vespre, entrenaments al matí, no? Sí, entrenaments al matí, tot el que es pugui, doncs, afegir com esmorzar o el que sigui per professionalitzar. I com es compagina això? És a dir, perquè tenint en compte al final que el sou que s'està parlant, que podran ser 20.000, 24.000 anuals, això abans ho parlàvem fora de micro, clar, és difícil, per no dir impossible, almenys si vius a Barcelona, zona metropolitana, cobrant 1.000 euros al mes no vius. O et costa molt viure, has de compartir pis, clar, i què has de fer? O sigui, les jugadores us forçaran a renunciar a les vostres feines? Com es compagina això? Bueno, yo creo que al final se trata de hablarlo. Si el club quiere contar contigo, en mi caso, por ejemplo,
es complicado porque, claro, yo encima tengo una niña y sí que vivo aquí. O sea, yo vivo en Barcelona y vivo sola, entonces lo que hablamos con 1.000 euros no vivo. Entonces se trata de hablarlo, de saber si puedes hacer más cosas en el club, ya no sea solo de jugadora, sino aportar otras cosas fuera de... pero más en estructura de club o algo, y para poder prescindir de tu trabajo y pedirte una excedencia o hacer algo así para invertir todo el tiempo que puedas en eso, porque si encima entrenamos por la mañana, el tema lo que hablábamos antes, si hacemos doble sesión encima, clar, perquè todavía peor, no puedes trabajar. Clar, l'exigència de la categoria segurament farà que les sessions, molts dies sessió doble, molt més gimnàs, entrenaments al matí... Y mentalmente yo creo que también necesitas tu tiempo de recuperación, el estar tranquila, al cap de setmana... Necesitas tiempo, no siempre ir con... Ay, me tengo que ir a trabajar, ahora salgo, ahora me voy a No, perquè llavors entrenar. és impossible rendir al camp. Físicamente no es lo mismo. I a part que estàs competint contra qui estàs competint, és a dir, on veieu el Llevant? És a dir, dins de la categoria, òbviament que l'objectiu serà la permanència, però el veieu molt lluny de Barça, Atlètic de Madrid i això, és a dir, d'una altra lliga, però dels equips que han quedat a baix d'aquesta temporada, que puguis trobar Villarreal, no? Betis, fins i tot, esteu molt lluny d'aquells equips o no? Bueno, jo crec que al principi es veurà, no? Parlar des d'aquesta temporada potser és una mica diferent. Jo crec que la temporada que ve el projecte lògicament serà millor, llavors jo crec que sí que estarem a l'alçada de competir contra aquests equips, o per almenys és la idea, no? Però clar, fixa't que els noms que has donat ja eren equips que tenen una estructura, és a dir, són clubs que tenen una estructura d'un primer equip masculí i de tot un futbol base. Clar, en el seu cas, parlem d'un club... El futbol masculí, per exemple, està a tercera catalana. Clar, exacte. I elles són el gran estàndard del club. Clar, per això, perquè és una diferència, perquè hem dit Betis o Villarreal per posar dos exemples, però clar, tenen una estructura al darrere que els hi permet donar una certa seguretat a les jugadores. Bueno, també hi ha equips a primera que no tenen el recolzament del masculí, que la majoria sí, però per exemple el Madrid Club de Futbol no, seria com el mirall, l'Sporting de Huelva, exacte, llavors ens hem de fixar en aquests equips que poden apostar des de la seva perspectiva i competir. I una cosa, hi ha un tema que ens han explicat a dins del vestidor, del cos tècnic, que és la pel·li Moneyball, no? S'han com mimetitzat amb aquesta pel·lícula, no sé si Ferran Cabello és el Brad Pitt de Moneyball, ¿vale? Però, o sigui, el tema de la pel·li, per aquells que no l'han vist, és que amb un pressupost, doncs, has de quadrar o has de ser competitiu. I ells aquí s'han representat... No sé vosaltres si heu arribat a viure això dins del vestidor o com us ha arribat. Sí, la verdad que era como desde el principio de temporada lo habían hablado, yo creo que fue Mónica, ¿no? O Fran, Mónica y Fran. Yo creo que Fran es porque es el poeta del equipo. Fran Güell és el poeta, no? Sí, siempre... Espera un moment, que a mi el Fran em va dir, perquè em va voler reivindicar... Espera. Lo de Moneyball va ser Manu. Ah, Manu. És entrenador porters? De porteros. Vale, per dir-ho bé, perquè si no el Fran em diu que no és ell. Es algo del cuerpo técnico y bueno, y al partir de ahí pues nosotras también lo cogimos como idea, porque al final yo creo que la peli sí que nos puede representar un poco. Clar, perquè al final lluitant contra gegants, no? Amb un pressupost baix. Que cal tenir en compte que al grup nord de Reto hi havia cocos com l'Espanyol, que acaba de baixar de primera, Deportivo, Osasuna, Logroño i Levante Las Planes des de l'inici de temporada ha estat allà, líder, i no que acabava de pujar Levante Las Planes. Sí. Era el primer any a Reto, i en aquest primer any a Reto comencen ja 5-0 el primer partit i ja des d'allà no es mouen en tota la temporada, per tant són uns números espectaculars. Tenim alguna cosa preparada per elles, Mònica, potser o no? Tenim un test, minitest. Petit concurset per elles? Petit concurs, mira, la Leti ja diu... Vayan calentando, ¿sabes? Calienta que sales, pues venga, calienta que sales, vamos. Perdre és de covards. El concurs on mai guanyes. Va, Mònica, doncs, a veure, posem-les una mica... Va, són 3 preguntes amb 3 opcions, A, B, C, que les heu de respondre més aviat ràpid. Monti, tu em comptes 5 segons. Jo et conto 5 segons per decidir. A la vez? Clar, o sigui, aquí la que respongui primer guanya, Ah, que bo, m'agrada molt. Sí, la que respongui primer guanya. Sí. Atentes, escolteu, la primera. Quin ha estat el balanç del Levante Las Planes aquesta temporada? A, 18 victòries, 6 empats i 6 derrotes. B, 19 victòries, 5 empats i 6 derrotes. O C, 20 victòries, 6 empats i 4 derrotes. Temps. B.
És correcte? És correcte. Ui, l'ha celebrat boníssim amb el puny, Por eso hemos ganado la liga. Sí, aquí la competencia estaba entre nosotras también. S'ha vist o no el puny, Samu? S'ha vist el puny de l'Atleti? S'ha vist el puny, perfecte. 1-0, ¿eh? Hay que espabilar, Sandra? Se pone 2-0 y... M'està intentant mirar, Sí. No. Increïble. No. Que bèstia, Vale. això. Sí, aquí xival tot. A veure, va. Segona pregunta. Quants gols ha marcat Alba Mellado aquesta temporada? A, 12, B, 15, C, 11. 11. Sandra. Jo sabia que... 1-1. Com va anar? Perquè si és l'última pregunta... Bé. Ens agrada. Molt nervis, Va. Última. En el debut de Reto, per quan va guanyar el Parquesol? A, 5-0, B, 5-1, C, 4-0. 5-0. Però ho han dit a la vegada. Empat tècnic. Empat tècnic. Això era per veure si m'escoltàveu o no, No estem atentes. Somos equipo. Espectacular, Empat eh? tècnic. Empat tècnic? Sí. Les dues Sensacional. guanyadores, les dues. I ara aquesta no compta, no? Però què va passar després del partit a sobre de la gespa del camp del Levante Les Planes? A part de la celebració? El diumenge? Sí. Després de l'Espanyol? Sí. Molt d'amor. Molt d'amor. ¿Qué va a pasar? ¿Una petición? Nos vamos de boda. ¿Vais de boda? Nos vamos todos, creo, ¿eh? Nos vamos todos. Em sembla que la tenim per aquí, no? Vinga. Alba Mellado, benvinguda. Hola. Alba. Grande. Felicitats per l'ascens, felicitats per la pedida de mano, per la boda. Bueno, això és un espectacle. Celebració triple, tot el que es pugui celebrar aquí. Clar que sí, home. Contenta, ¿no? Estás a Madrid hoy? Sí, estoy en Madrid. Sí. Y dentro... ¿De vacaciones ya? Lo que se pueda. Ui, la sentim bastant malament. A Madrid no paga... La sentim malament. A Ayuso no paga el 5G, tio. Anem a mirar el vídeo que expliquem aquest moment i anem a escoltar-lo amb l'Alba. Mira, això és el que es va viure. Fue brutal. Momentazo, ¿eh? Espectacular. Todo planeado, ¿eh? Ah, sí? Hombre. A ver. Mira les samarretes. Jo només tinc una pregunta que m'esperaré a fer-la. ¿Sí? Sí. Sin presión, ¿eh? Com per dir que no en Pero aquest no moment, ha dicho que sí todavía. No. Vale. A veure, per la gent que no estava veient el vídeo, eh? Mira. Rullana, Alba Mellado al mig, Amb l'anell. s'agenolla Ara sí, s'agenolla. amb el nou. He de dir que és el que més m'ha agradat. Si anolla a terra, eh? I l'anell el portava el gos, eh? I dic ara que sí, bogeria, grande. Diu que sí, tot l'equip salta. Qui explicava que tot premeditat l'Atleti o la Sandra? Com havia anat? Con premeditación y alevosía, ¿no? ¿Cómo fue? Ya la semana de antes. Ella nos lo había comentado que lo quería hacer y nosotras la ayudamos en todo lo que necesitaba. ¿Cómo fue? Nerviosísima que estaba, pero... ¿Ah, sí? Pero salió. Sí, ¿Había nervios, Alba? Hombre, a ver, un poco, ¿no? Al final es un paso bien grande que da alguien en la vida, pero la verdad que encima después de todo el ascenso y todo, y no saber cómo iba a salir, pero la verdad que el equipo me ayudó un montón, fue un momento muy especial y una cosa que recordaré para toda la vida, vaya. Jo tinc dues preguntes, Alba. A veure. Va, la primera, com jugues un partit de futbol i jugues bé sabent que després has de demanar matrimoni? O sigui, ¿Cómo juegas bien sabiendo esto? Ah, sí, yo estaba súper tranquila porque veía al equipo tan convencido y decía, va, ya verás tú que todavía me caso, tío. Per tant, si no haguéssiu guanyat, Ara, no hi aquesta havia era l'altra boda. pregunta, clar. Si no guanyàveu, no hi havia boda. Hubiese esperado otro momento. Vale. O sea, no se llega a ganar y no te arrodillas ahí en medio del campo, ¿no? Si no. No. Sabiendo esto, nosotras pues le echamos un cable. Ara sabem per què va haver-hi la victòria que va haver-hi. Abans del partit va haver-hi un... Oye,
Hay que ganar, que si no, no me Fem-ho caso. per clar. Sí, va passar la foto de la bossa amb de l'anell i ja vam dir, va, a tope, saps? Home, clar, és que no necessites millor motivació. O sigui, estàs fotent en l'aire la pedida de mano a una companya d'equip. Lo dijo. Si no ganamos, yo aparte... Os mato. Otra semana lo pido. Pero aparte esta promesa viene desde el principio de el primer partido. Sí, desde el primer partido. Y Alba, y otra cosa, después del partido hubo este momento romántico, precioso, pero durante el partido hubo un momento ahí de... ¿Cómo soltaste el codito ahí a la barriga de la del Español, Que algunos piden ahí expulsión. ¿Qué pasa? ¿Eso qué es? Tensión compartida del partido. A ver, muchos nervios acumulados. A ver, no sabes lo que hace, básicamente, y bueno, me salió así, que no lo debería haber hecho, pero bueno, ¿qué lo vamos a hacer? Para las veces que me las llevo yo. Totalment. Pues que la rival... No, ¿cómo se llama la jugadora de l'Espanyol? Nayadet, esto. Pero es que ya no sabía que te ibas a prometer. Esto eran nerviosa añadidos, ¿entiendes, Claro, Alba? todo pesa. Claro. A ver, si se lo hubiese dicho, a lo mejor hubiese dicho más porque no me las haga o algo. Claro, tú ahí le dices, oye, es que le voy a pedirle mano a mi futura mujer ahí después del partido. T'imagines que l'expulsen estoy mega nerviosa. T'imagines que l'expulsen el dia que es vol que es demana matrimoni? Ha sigut un fail. Leti, tú et vas apropar y le vas a dir, cálmate, Alba. Sí, le dije cabeza a Alba, pero bueno, ya lo había hecho, así que ya pues... Y en la media parte la cogí y le digo, se te ha ido un poco la cabeza. Y ella, ya está. Ya está, ¿no? Ya está. Ya está, lo sé. Y te llegan a expulsar y la liamos, ¿eh? Y Alba, en el momento que llegáis a casa, ¿qué te dice tu pareja? Dice, te mato, ¿no? Por haberlo hecho delante de todo el mundo. ¿Qué te dijo? No, me dijo que le había sorprendido y que no se lo esperaba para nada, pero yo creo que estaba contenta. Hombre, para no estarlo. Para no estarlo. No, home, tio, no pots dir que no. Es que sí que no queda esta rara. A més, totes les jugadores el quieres... O sigui, espectacular. Imagina't que una es canvia i ja no surt, y camiseta, la frase. ¿no? ¿Llevabais también? ¿Camiseta del ascenso era? Bueno, primero del ascenso... ¿Sí? La lila, nos la quitamos y ponía cada una letra de ¿quieres casarte conmigo? Y ella era la última con el signo de pregunta. Espectacular. Con el perrito. No, una logística espectacular. Molt per aprendre. Molt per aprendre. Que no nos desordenemos. Claro, porque imagina't, casarte quieres... No, la habíamos practicado antes de salir, ¿eh? Sí. ¿Ah, sí? ¿Quién iba por orden? Para Claro, todo el rato el mismo orden, no nos movíamos. Ya. Íbamos así. Porque si no, digo, basta Increíble. que Increíble. Entra 2 minutos antes del partit y me las imagino en fila y al Ferran, ¿qué estáis haciendo? No, practicant una mica. La táctica para el córner. Alba, nos hacía mucha ilusión saludarte, felicitarte por el ascenso y también por la pedida de matrimonio. Vamos, fue un exitazo esto. Muchas gracias. Pues todo gracias a las del equipo, que fueron las que me ayudaron, claro. Gracias a ti, Alba, que eres la mejor. ¿Hay fecha de boda? ¿Fecha de boda para cuándo? Hemos dicho que para el 2024, el 29 de junio. Vale. Apuntado, Bueno, ¿eh? me lo 29 de junio del apunto. 24, perfecto. me va bien. Tiene que ser en primera, pues. No tengo nada en la Tiene que agenda. ser en primera, A mí me va genial. Yo me vengo, Ya lo tengo planeado. jo me vengo para... Y contamos un poco el minuto a Sí, minuto. Montalvo, què et sembla? fem la narració. No? Montalvo, Mònica, anem allà. Minut i resultat. Amb una condició, que sigui com la seva festa en barra lliure, Sí, eh? correcte, Si no, no. Atención, Alba, ya se acerca... Ahí va la barra. Ahí va. Es el cuarto. Alba Mellado, un fuerte abrazo y muchas felicidades. Muchas gracias. Molt gran. M'ha agradat molt aquest moment amb l'Alba Mellado. Però ara ja tenim aquí picant la porta Albert Múdez, que avui vosaltres perdeu temps? Sou de perdre temps? La Sandra jo crec que... No, De diu que perder tiempo. Perder tiempo en el campo. O sois... Sí. Fan una cara a perdre temps les dues. Sí, Sí, mira com Sí, se va, no? sí. Sou de perdre temps, eh? Tu també. Cuando hay que hacerlo. toca. Sí, no, jo soc molt. Jo també. Passa, Bermúdez, passa, que ens ho explicaràs, això. Nena, vine a jugar amb mi. 1 contra 1 hem muntat el partit. La festa segueix però no ens movem del llit. Estic brindant amb ron de bon dematí. Sabies que tots els pobles de Catalunya tenen el seu Messi, el seu Xavi i el seu Iniesta? Nosaltres te'ls descobrim. Futbol català, a Catalunya Ràdio. Winston Bogarde, amb Albert Bermúdez.
Som-hi, que no volem perdre temps. Què? Home! Benvingut. No perdem temps, sisplau. No perdem temps, no? Avui, de fet, parlem de perdre temps. De sí perdre temps. És que m'agrada molt, Sou partidaris de perdre temps quan és necessari? Sí. 100%, sempre. Que el vostre equip perdi el temps que calgui, que la pilota se'n vagi casualment rodolant fins a l'altra punta. Forma part del futbol, tio. Confesso que sóc una rata professional. Ara és aquell moment de la temporada en què hi ha moltes últimes jornades i han començat molts equips a perdre temps de manera desesperada. Totalment. I desesperant. Sí, però em sembla bé. Hi ha mil i una Quan m'ho tècniques... fan a mi no m'enfado jo, per exemple. Quan t'ho fan no t'enfades? No, perquè demanes als nens. em toca els d'això, però sé que ho estan fent igual que ho faria jo. Ho demanes als nens? Jo, precisament, avui els hi porto als meus nanos una comparativa de quants punts hem perdut en els últims 5 minuts. Has fet informe. Informe Bermúdez. Mourinho, llibreta. Un total de 17 punts. Vale? Home, un total de 17 punts perduts en els últims 5 minuts. Cadet, canvi de led, sisplau. Feu-vos-ho mirar. En fi, doncs això, que sempre hi ha un equip en què hi ha un jugador que no sabíem que de sobte es descobreix com que és un puto ídol de perdre temps i que és un jefe, que és un tio que ho fa fenomenal, o l'entrenador que treu trucs increïbles del no-res, de sota la màniga, i bàsicament jo vinc a reivindicar el perdre temps avui. Escolta'm una cosa. És un art, perdre temps és un art. Entrenador mític del futbol català que ara està, pobre, s'ha quedat sec, Pucci, tenia de perdre temps, en tenia 1001. Però que són boníssimes. Una, per exemple, saps quina era? No sé si vas... No, sisplau. Saps quina era? Una, per exemple, feia fer un canvi quan no li quedaven canvis, però ella el tirava endavant, tal, i tenia pactat amb el seu delegat que li parés el canvi en el moment de ja de fer el canvi. Llavors, anava a sortir el jugador i el delegat deia, no, que no ens queden canvis. I aleshores el jugador no acabava sortint, discutien amb l'àrbitre, no sé què. Què passa? Però com que no tengo cambios? Árbitro, que sí, que tengo, no sé què. Pam, i aquí ja perdies. I no el feia el canvi, òbviament. A mi això em sembla fenomenal. És un art perdre temps, us ho dic en sèrio. El típic porter que aconsegueix esgarrapar més de 2 minuts amb la pilota al... Per favor. A veure, obre el micròfon. Obre el micròfon, explica, Samu. Vol fer una rajada aquí? No, ara la fas bé, Digues. Digue-ho, ho transmetem. No et sentim ara. Sí, Javi Martínez sobre Caparrós. Oh, boníssim, això. O sigui, per tirar-la fora, no? Com? Explica-ho. No, és a dir, a l'hora de tirar la pilota fora, per exemple, la xutaven contra la valla, llavors la pilota rebotava i tornava a entrar i perdien una mica. No, que són increïbles. Per exemple, això, tirar pilotes a dintre el camp i llavors l'entrenador va, porfa, i balón. Sí, balón. I l'has tirat tu, malparit. El que fa canvis en moments molt estratègics, per exemple, després que hi hagi hagut Tangana, serà que no has tingut temps de fer canvi, però quan van aixecar i dius, àrbit, por favor. Cuentistes, que aquests n'hem vist a tot arreu. Els que triguen 20 hores a aixecar perquè pregunten a l'àrbitre si saco de aquí o más para atrás. Home, aquí no. Fores de banda. És la grandíssima. Els que protesten coses i després ja busquen Tangana directament, és a dir que... Aquesta és meva, t'he de dir una mica. Provocar. Este va, aquesta? Aquesta l'altra que passa ja, jo. Els que refusen la pilota al poble veí i després on estan les pilotes? Aquells camps que al voltant és bosc i saps que hi ha 9 o 10 pilotes i dius, ara les comencem a buscar. I sota les pilotes, on les tenies? Però no les tenies tu. Bueno, sí. I llavors a mi els meus preferits, evidentment, perquè aquests són els bons de veritat, són els que aguanten la pilota al córner. Els que aguanten la pilota al còrner... Els de la rampa no l'has posat. Quina rampa? El típic que agafa la rampa, tira de terra... Cuentista. Però és que el de la rampa és capítol a part. Tinc un altre que feia Pucci, que us parlava abans de Pucci. Hi ha una norma que és poc coneguda, que és els jugadors es poden posar de porter. Tu pots posar-te de porter sent jugador. I aleshores, ell, en els instants finals de partits que no tenia canvis, posava el defensa de porter. I aleshores, en el moment en què es canvien guants i tot això, així perdia temps. Però no comptava com a canvi. No, jo vull saber també... I havia arribat a fer això, Puig ho havia arribat a fer amb 5 o 6 jugadors alhora. Molt arriscada, Bueno, tu poses el porter... Hi ha gent que tenint el gol del 0-2, sol contra el porter se'n va al córner, Sí. Que dius, hòstia, malparit, tio, però si és que estàs sol, i no tens oposició, per què te'n vas cap allà? En fi. Acabarà aquesta secció i se sentirà valors, futbol, no sé què. Sí, exacte. Són valors. Perfecte. Avui, no tant. Un speech per ells. Benvolgut company que sí que sap perdre temps. El futbol no t'odia. De fet, i molt en el fons,
els del teu equip també t'estimen. Només els del teu equip. Aconsegueixes treure el pitjor dels teus companys, aconsegueixes provocar el rival fins a límits insospitats. Ets el principal importador de targetes vermelles de l'estadi, perquè el teu equip potser acabarà amb alguna groga per protestar, per no sacar, per retenció de pilota, per tallar un contraatac, però la vermella normalment serà pel paio de l'equip rival que ha perdut la paciència i ha fotut una entrada criminal sense pilota al mig. Que s'està escalfant. Perquè sí, amics, perdre temps és part del futbol. Reivindiquem perdre temps. I si és tan lloable un gol de xilena, ha de ser igual de lloable un paio que rep la pilota, rep un cop a la cama, es tapa la cara, que surt després, es passa 7 minuts tombat a terra demanant clemència com si s'hagués estat a punt de morir, que dius això és una escena de Juego de Tronos, que surt del camp coixejant agafat entre dos, mentre el rival va fent a l'àrbitre el gest del rellotge i l'àrbitre veient tranquilo. Cañado, tranquilo que l'anyado, no faig res. La clau és tocar el rellotge moltes vegades. I dels 91 minuts de temps reglamentari que has perdut, l'àrbitre n'afegirà 2. Jo he vist enviar la pilota a aquell foradet on hi ha, que hi ha sota la graderia, les graderies plegables, la gent envia la pilota sota aquell forat, després la van a buscar, triguen la vida en tornant. L'he vist també sacant de córner, o sigui, sacant des del córner rival, només perquè l'àrbitre et digui, por favor, más atrás, pip, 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 pip. I tu comences aquella batalla dialèctica infinita per veure què de què. T'he vist enduent la pilota al lavabo després de fer una falta. Totalment, que s'enduen la pilota, quina ràbia. Fan la falta i s'enduen la pilota i llavors ja tornen enrere, corrent enrere així. No, tio, això sí que és futbol. La gent es pensa que els partits els guanya la possessió, però en realitat els guanya la mentalitat. I si el rival està més pendent d'afegir, protestar i sacar ràpid, el partit és teu. I ara... Valor, companyerisme. Formació, educació, esport, valors. Això és el futbol base. Això és Futbol Català, amb Marc Marvà. Amb aquesta musiqueta de festa ens haurem d'acomiadar. Moltes festes majors aquest estiu, no? Comencen ja, no? Jo crec que sí. Sí, a Sabadell n'hem tingut ja. M'encantaria un podcast de festes major, acabo de veure. És que és espectacular. Donaria, Donaria feina, I tant que donaria feina. Hosti, el proposo des d'aquí, el proposem a la casa. Però el fem nosaltres. No, i el fem des d'allà. El fem al tour, exacte. Un tour. El tour. Futbol Català, un tour. Vosaltres d'on sou? Barcelona? De Sant Boi? Fue hace... Nada. Sí? Passat, 2 setmanes. Aquesta ja no arribem. Aquesta ja no arribem. Tu, Leti, d'on ets? Del Clot. Del Clot. Doncs, home, la del barri del Clot. Crec que ve, sí. Aviat. Aviat arriba, no? Perfecte. Doncs ja està, ja ho tenim. Home, i tant. Sandra Alberola, Leti Sevilla, moltíssimes gràcies per ser aquí avui, perquè la veritat no tenim cada dia jugadores de primera divisió en el programa. Cada dia no, és la primera vegada. Sí, ni jugadores ni jugadors. Per tant, som les primeres jugadores de primera i jugadors de primera. Sí. Primers esportistes de primera que tenim en el programa. Primers esportistes d'elit, amb l'asterisc que no us tracten com us haurien de tractar, no el vostre club, sinó la Lliga de Futbol Professional. Estic d'acord. Mònica, sempre que vinguis amb protagonistes com aquestes. I festa. Exacte. Campionats, si no, no vinc. I matrimonis. No, és que avui ho has fet. Casa rural amb la Pucci. Jo crec que ja no he arribat al meu top. Llistó molt. Bé. Llistó altíssim. Disfruteu de l'estiu i m'agradaria molt veure-us a les dues la temporada vinent al Levante Les Planes. Encara no ho sabeu 100%, no? No. Cap de les dues? No, encara no. Esperem que sí, no? Sabrà això... El no ha sigut de... Sí, espero que sí. Encara d'haver-hi moltes converses, no? Fa pinta aquí. Encara sí. Pensa que aquest any 14 jugadores noves han configurat l'equip i l'any que ve, clar, serà un salt important. Lo importante es que el objetivo lo hemos conseguido y ya está. Sí. I això no us ho treu ningú, correcte. La fita històrica que ho aconseguir ja no és inesborrable. Gracias a vosotros por invitarnos y espero que haya una próxima. I tant, home, seguríssim. Ho apuntem per la temporada que ve. Apuntadíssimes. Moltes gràcies, ha sigut un plaer. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a les dues. Tornem setmana vinent. Sí, som-hi. Farem especial Mercato. Oh, que maco. Ja citem hem de portar telèfon? Ja citem a Vicente Narrador. Telèfon vermell tota l'estona. Citem ja a Vicente Narrador per dilluns vinent. Us esperem la setmana vinent. Moltes gràcies per ser a l'altra banda a tots i a totes. Visca el futbol català.
se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que això s'acaba. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física.